Vet aquí que un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: «Petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Ens tornarem a trobar? Amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat». Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís, com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? La núvia de la rosa. Ai, s'ha fet molt tard. Ostres, però fins quan es pensa que l'estaré esperant? No vull arribar tard el primer dia de classe. Ei, Wakaba! Oh? Què hi fas encara aquí a aquestes hores? Doncs mira, estava esperant el meu xicot. El teu xicot? Ah! Vinga, t'han deixat plantada. El teu xicot ha sortit de bon matí de la residència. Oh! Maleït sia si l'agafo! Acadèmia Otori, escola de primària i secundària. Utena, ara que ja ha començat aquest nou curs, penses continuar portant aquest uniforme ridícul? Ridícul, diu? Del tot ridícul. No ho crec, tots els nois porten un uniforme semblant. Però tu ets una noia! Aleshores, per què carai portes l'uniforme de noi? Per què? Que jo sàpiga, no hi ha cap norma que prohibeixi que una noia porti aquest uniforme. Aleshores, cap problema. Ja ens veurem! Com s'atreveix? Aquest semestre continuarà portant-me la contrària, també. Ves per on, ja ens ha tornat a guanyar. Ei, Utena, fes servir la meva tovallola, sisplau. D'acord, però espera el teu torn. Escolta, Tenjo, per què no entres a formar part de l'equip de bàsquet? Així segur que guanyarien totes les competicions. Ei, espera. Jo sóc una noia i no tinc cap interès a jugar a bàsquet amb una colla de nois suats. Vinga, Tenjo. Si al cap i a la fi sembles un noi. Escolta, et faria res no ser tan impertinent? Aleshores, per què sempre et vesteixes d'aquesta manera? El meu príncep. Com dius? En lloc de ser una dama a qui s'ha de protegir, jo vull convertir-me en un príncep, només això. Què? Au, vinga.
perfum de les roses. Per què aquest perfum em fa pensar sempre en el passat? Què està passant allà baix? Una parella que es baralla? Ja se'n podrien anar on ningú no els veiés. Quina barra. Ostres, això ja passa de mida. Encara sort. Otena! Aquest és el teu càstig per deixar-me penjada aquest matí. Vinga, demana'm perdó. D'acord. Mira, aquell és en Sayonji. En Sayonji no el coneixes? No saps qui és en Sayonji? Que és algú famós. L'altre sí que el conec, és en Toga Kiryu, el president del Consell d'Estudiants, oi que sí? Exacte. I l'altre és el vicepresident, en Kiyoshi Sayonji. I aquella noia? Ella és l'Anshi Himemiya. Anshi Himemiya? És una noia molt estranya. Sempre es cuida de les roses, tot i que ningú li ha demanat. A partir d'avui vindrà a la nostra classe. I aquell noi, en Sayonji, que sap si surt amb l'Anshi Himemiya? Però què dius? Estan junts només perquè tots dos són del Consell d'Estudiants. A en Sayonji no li pot pas interessar una noia com ella. Ei, Wakaba, sembla que hi tens molt interès. Oi? No m'ho esperava, això està gelosa. No et pots imaginar com m'agrada això, però no et preocupis, jo sóc tota teva. A més, tu ets molt millor que qualsevol noi del món. Tota Per què m'heu convocat amb tanta urgència, nois? Sayonji, nosaltres som membres escollits per l'emblema de la rosa. Que ja no recordes que el més important pel Consell és respectar el nostre codi? Darrerament, no estem gens d'acord en la manera com tractes la núvia de la rosa. I què? No m'heu de dir res més? Això mateix. La núvia de la rosa està compromesa amb tu, però això no et dóna dret a fer el que et plagui amb ella. El que li plagui? El que li plagui, has dit? Deixa de tractar la núvia amb violència, Sayonji. Aquest consell es va crear amb el propòsit de fer tot allò que ordeni la fi del món. I si sabessin el que passa, no els agradaria gens. No t'hi fiquis, Toga. La núvia de la Rosa i jo estem molt enamorats. A més, de tot això vosaltres no n'heu de fer res. Enamorats? No n'heu de fer res. Ara sóc la núvia d'en Sayonji i, per tant, faré tot allò que ell vulgui. Ho veieu? Ho heu entès d'una vegada? Així doncs, si el que us preocupa és seguir el codi de l'emblema de la rosa, per què no em preneu la núvia en un duel d'honor, tal com dicten les normes? No oblidis que el pròxim duel se celebrarà aviat. Sigui qui sigui el pròxim, ja friso per plantar-li cara. Aquesta rosa és molt bonic. És l'emblema d'aquesta escola, oi que sí? Sí, sembla força. Qui te'l va donar? Me'l va donar el meu príncep. Em va dir, amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat. Com dius? Em sembla que algú em va dir aquestes mateixes paraules aquella vegada quan em van donar l'anell. Però era molt petita i no me'n recordo gaire. Sí. Ja sé el que vols dir. Quan jo era una nena petita, un dia la meva mare em va dir «Tu ets la princeseta d'Onion», i esclar, me la vaig creure. I has tingut aquesta idea al cap des d'aleshores? Però què és això? Heu vist? No? Què és? Increïble. Qui deu haver estat? Quin parell. Què fan aquests? Què és això? Algú ha penjat una carta d'amor al taulell d'anuncis. Una carta d'amor? Un moment, a veure què hi posa. I en el meu somni vaig estar ballant amb tu, Sayonji. Tu em somreies amb tanta dolçor i amb tanta franquesa. Deus pensar que sóc una beneita. Pots estar-ne segura. Sou vosaltres, els ximples! No us fa vergonya fer una cosa tan repugnant? Què t'empatolles, si ja estava penjat aquí? Això és igual, un noi com cal no l'hauria llegida mai. Wakaba. Wakaba!
Has sigut tu qui li ha enviat la carta? Contesta, has sigut tu? No el perdonaré mai, en Sayonji. No sé de què parles, de debò. Segurament, després de llançar un munt de cartes, algú la va agafar de la paperera i la va penjar. No podies deixar-les a un lloc més discret? Mira, nena, el que jo faci amb les meves cartes és cosa meva, no trobes? Però espera, ara aquí penso. Aquella absurda... Bé, que aquella estúpida carta servís perquè tots passessin una bona estona és el millor que podia passar. Tens res més a dir-me? Sigues breu, sisplau. Esclar. Tu ets el capità del club de Kendo, oi? Doncs després de les classes et batràs amb mi. Amb tu? Però qui et creus que ets? Així doncs, tu ets el meu nou contrincant, oi? Què vols dir? Entesos. Ens trobarem després de les classes al Coliseu de Duels que hi ha al bosc. El bosc? Et refereixes a aquell bosc on tenim prohibit l'accés? Qui sap? Podria ser que... He sentit que hi haurà un nou duel al bosc. Oh, heroi valent, heroi manefla, gran heroi. Lluitaràs pel teu amic. Però compte, gran heroi. Sabies que allà al bosc es lluita seguint un codi? Ho sabies, això? Qui sap? Podria ser que... I ara què? Com representa que he d'obrir aquesta porta? Vaja, just el que m'esperava. Està tancada amb clau. Que freda! Quina mena de porta és aquesta? Tant me fa, i penso entrar igualment. Però què hi fa un castell flotant al cel? Estàs sorpresa? És la primera vegada que veus el castell, oi? Com pot ser això? Si no es podia veure abans d'entrar al bosc. És un miratge, és evident. O màgia, potser, si t'ho estimes més així. Un miratge? És sorprenent que algú com tu, que no pertany al Consell d'Estudiants, tingui l'emblema de la rosa. L'emblema de la rosa? Em refereixo a això. Aquell anell. Angie, prepara-ho tot. Angie Himemiya? Himemiya, què hi fas aquí? La núvia hi ha d'assistir, no pot ser d'altra manera. Aquestes són les normes. La núvia?
Aquest perfum... és el mateix. És l'olor de roses del meu príncep. Ves en compte, perds el combat quan la teva rosa acaba esfollada. Com? Que tinguis bona sort. Però què has fet? No te'n fotis de mi, Yanxi. Tu ets la núvia de la rosa. En altres paraules, ets la meva flor. Però com t'atreveixes a desitjar-li sort a algú altre? Disculpi'm, senyor Sayonji. Com? Ximple, després de tractar-te així encara t'humilies? És que el senyor Sayonji ara és el campió dels duels, de manera que pot fer de mi el que ell vulgui. Ho entens ara? Què significa tot això? Em pensava que era el teu xicot. Vinga, comencem el duel. No entenc què passa, però ho intentaré igualment. Només l'he de vèncer, oi? Roses del noble castell. Què passa? Més màgia encara? Pel poder de Déus que dorm al meu interior. Escolta les meves paraules i mostra'ns. El poder per revolucionar el món. Felicito. Ho fas força bé per ser una noia. De manera que vols ser tu el príncep que salvi la princesa indefensa. És penós. És increïble! Aquesta espasa màgica és autèntica. Com és que et sorprèn tant? T'has atrevit a desafiar l'espasa de Déus amb una simple espasa de bambú. L'espasa de Déus? M'estranya molt que no coneguis aquesta espasa. Però es pot saber qui diables ets tu? Ets una persona tan fascinant. Ei, que la lluita encara no s'ha acabat. Endavant. Amb molt de gust tacaré la rosa que portes amb la teva sang d'una sola estocada. Vinga, vine aquí i arrisca la teva vida si t'atreveixes. Tu, un príncep del cavall blanc, intentant salvar una princeseta? Petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta força i aquesta noblesa quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Com? No pot ser. He perdut. Angie. Ja cal que es cuidi molt, senyor Sayonji. Senpai. Un resultat del tot inesperat. I ella va a l'institut pel que es veu. Molt bé. Estimada, has encès la flama del meu cor. Ha estat molt estrany tot el que ha passat avui. Què volia dir tot plegat? Bé, val més que ho deixi estar. Ets tu. L'he estat esperant. Senyoreta Utena, jo sóc la núvia de la rosa. I a partir d'avui seré la seva flor. Continuarà.
放課後決闘広場でリターンマッチだって。その生徒会の規則に逆らう者は学園にいられなくなるって本当か？いいんですか、ウテナ様。もう決闘は受けないんじゃなかったんですか？わざと負けるさ。それで問題はないわけだ。ええ、お好きなように。次回、少女革命ウテナ。他がためにバラは微笑む。絶対運命、目視録。